Precisament, el port de Maó reordenarà els seus amarraments per permetre'n una millor gestió i que tingui en compte les tarifes socials per als residents. És el que ja s'ha fet amb els 150 amarraments adjudicats recentment a un conjunt de petites empreses nàutiques de Menorca a Sortnou, i el que es farà també amb els previstos altres zones d'aquest port. Ho ha anunciat el govern que forma part del Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària de Balears.